Vols el meu, eh? Sí, home, jo ho havia pensat també. Ah, vale. Anem al número 1, altres. Número 1. El número 1? El número 1 és aquest d'allà. Cap allà, sí, cap allà. El primer. Vale, vale. Heu de buscar el... No pugeu encara. No, no. Perquè així... Tenim el paper... Tenim el paper aquí. Es paga la tornada. A la tornada? A l'anada no? No, l'anada no. No us ho gasteu tot. Ja tens allà d'Hisenda. Ara, al moment de sortir? Sí, clar que sí. Que es vegi tota la gent. Que l'hem de començar a penjar ara. Va, clar, tot. És guapa! Sí, com la canalla. Hola. El que no coneixes és el Jordi Climent. No. Una mica de vista. Què tal? Joan Maria Vinyes, el meu home. Molt bé. Companya, la Margot. Hola, su marido. I el seu fill, el Jordi. Sí? Ja comencem. Això ho penjareu al Facebook, ara? Això ho penjarem. Jo em sé que t'he de demanar amistat, però no he de tot temps. Que és massa fenya. Ja me l'he deixat! El què? Com que m'he canviat la motxilla. Clic, anem allà darrere, que hi ha 3 d'allò. Desplega-me-la. Ja està desplegada. Hop! Ara! Escolta, els responsables de l'autocar vostres són naltros, no? Bueno, és que ara estàvem mirant de fer una mica de regrupament per veure si ja ens trobem tots aquí o no, falta gent encara. Però, i la tornada on hem de buscar? Ara en parlarem. Vale, ja. Si esteu més amunt de l'illa vol dir que estem quasi tocant allà. Em fa nosa aquesta bandera, jo no sé si la tinc al mig No, està picada. bé, està bé. Se me ve cap a la cara. Però és l'aire, això. No, tu tranquil·la. El pal està bé. És el vent que... Entre 10 i un quart d'11 s'ha de ser davant de Catalunya Ràdio. Llavors, quan siguem aquí tots, més o menys, davant de Catalunya Ràdio, que està aquí baix, anem tirant amunt fins a trobar l'autocar. 10 i un quart d'11, d'acord? I ara cadascú pot anar per ell, perquè ara anem al grup i anem tirant. Jo segueixo el George. Independència! No, ja que Ja no m'engiria l'home,
res. És per donar-li un premi, Recorregut al costat. Ei, verde! Amb el cap de Vilera. Canvia l'aire. Ara no fa aire, hòstia. Doncs jo no anava a venir, a vegades que t'ho vaig dir. I ahir, amb el senyor, em van dir que era una plaça de punta, tu, va. Jo fotia mandra. Fotia mandra, però he pensat que un dia no es pot protestar, Tu saps què? Busca. De la Laia, de 4 días venían juntos. Bueno, de la Aina. Jo no ho complicaria. No sortiràs, Jordi, a tu? Sí, home, que no us vist, que he girat la càmera abans. Ja va rebre el correu?
Ja ho tinc en vídeo. Aquí, Estem amples. I ara aquí fem amples.
mica aquest aire. Diuen alguna cosa? Diu que està avançant molt lentament. Tu diràs. Gràcies, Mariona, t'hem de comprar una... No, no, que si no... Avui no ve d'aquí, avui no ve d'aquí. Ja està bé, gràcies.
Què hi ha? Una estelada Ah, sí, però d'aquí no la veiem bé. Quina marca de cervesa? Què menges, un palito? Un palito de pipes. Ah, sí. O de formatge, també. Del trobador, allà. Que has firmat tot el meu discurs o què? Oh? Que has firmat tot el meu discurs ara o què? No ho sé. A veure. Sí, sí, No, no, ara no. Gràcies. Home, dos no. Volem una cervesa. Volem una seure molt llunyà. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val, és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré
és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans, tant se val, és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que sempre cap dintre del cor, si és que la vida et porta lluny d'aquí. I ens fem contrabandistes mentre no descobreixin detectors pels secrets del cor. I és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo